Com sempre, a l'Oracle parlarem de política, lògicament, la política del dia, però també parlem de les qüestions que es porten als nostres convidats d'avui. És un plaer poder saludar Ernest Benach i Miquel Pueyo. Què tal, com estem? Molt bé, bona tarda. Molt bé, bona tarda. I poder-los donar l'enhorabona per antena per aquest Premi d'Assaig Josep Vallverdú 2012 que tenim damunt la tarda i que ja hem llegit fent els deures, que és aquesta mort certa, hora incerta. Tots dos, l'Ernest Benach i Miquel Pueyo, han escrit a quatre mans aquest assaig que ja és al mercat, publicat per Pagès Editors. Es tracta d'una aproximació a la història de la cultura de la mort i una reflexió ben vigent sobre la memòria, la identitat i la vida. Perquè això, parlar de mort, és parlar de vida, també, no? Miquel, Ernest... Sí, efectivament, la mort en els últims 100 anys en el món occidental l'hem convertit en un tabú, però... El sexe. El sexe més aviat, l'hem superat. quan hem superat el del sexe, hem incorporat el de la mort. Aquesta és una reflexió que ens hem fet, Però és evident que sense el temps i sense la mort, sense els límits, el sentit de la vida seria molt diferent. Efectivament, per això, com tu dius, parlem de la mort, de la vida, però parlem de la memòria, parlem de l'amor, parlem de la continuïtat, parlem de la transcendència i de la transcendència també digital. I de la identitat. De la identitat digital, no? De fet, de com es pot gestionar, de la necessitat, fins i tot, de tenir identitat digital. És que, de fet, tots tenim una identitat que és bé reflectida doncs, pel nostre carnet d'identitat, per la hipoteca que firmem, pels gustos. Exacte. Tot això ens conforma una identitat. Quan morim, està molt regulat què passa amb aquesta identitat. Els testaments, les herències, en fi, tot el procediment que fins i tot legalment moltes vegades s'ha establert. El que passa que la societat del coneixement, això sobretot a partir del segle XXI, ens aporta una altra identitat nova, que és la identitat digital, que és una identitat que ens construïm, però que també ens construeixen. És a dir, tot allò que nosaltres aboquem a la xarxa i tot allò que sobre la xarxa es diu de nosaltres, o s'aboca sobre nosaltres, siguin fotografies, articles, vídeos, perfils de xarxes socials, etc. Àudios, avui mateix aquest programa després es podrà recuperar. Conforma una identitat digital, que a diferència de l'altra, és eterna. És eterna si tu no hi vols... O sigui, la vida eterna és a la xarxa. Efectivament, no? D'alguna manera, aquesta és la gran diferència. Llavors, clar, d'alguna manera és quan no hi ets, què passa amb tot això? Clar, les grans companyies, Google, Yahoo, Apple, tenen polítiques diferents, hi ha controvèrsia important en relació amb algunes decisions preses. Per exemple, recordo quan va sortir aquell cas d'un advocat que pleitejava perquè volia que tot el que ell havia comprat a iTunes, que era una biblioteca musical molt important, la poguessin heredar als seus fills. I Apple deia que no, perquè ell no havia comprat aquelles cançons. En fi, tot aquest procés fa que aquesta identitat digital que hem anat conformant, quan no hi som, com se gestiona tot això. I a partir d'aquí, dintre el llibre, hi ha algunes reflexions, alguns exemples, algunes anècdotes, fins i tot, de coses que passen i que han passat. No? Els nostres dos convidats, els dos autors, es coneixen prou bé, són amics des de fa més de 30 anys, han exercit diferents responsabilitats públiques des de la seva vida política. Ernest Benach, diputat per Esquerra Republicana del 92 al 2003, any en què va ser elegit president del Parlament fins al 2010. Miquel Pueyo, doctor en Filologia, professor de Comunicació i Periodisme a la Universitat de Lleida. També va ser diputat al Parlament entre els anys 88 i 95, va ser director general de Política Lingüística en dues etapes, entre el 2005 i el 2007, any en què el van designar delegat territorial del govern a Lleida, càrrec que va mantenir fins al 2011. Això ho hem trobat a la xarxa. Teniu el rastre digital i l'empremta. Per cert que, en fi, el llibre és una delícia de veure com afrontem i com abordem aquest tabú, fins i tot també en la part més cruenta, quan dieu que fins i tot hi havia una època en què es bullien els cossos i se separaven els ossos de la carn, Miquel. Ara, quan ens plantegem què hem de fer amb la nostra identitat digital i què es fa o què es pot fer o què pot arribar a passar, hi ha gent que s'espanta, no? És a dir, determinats canvis, el canvi sempre ens espanta, però realment la gestió de la mort al llarg dels segles ha estat extraordinàriament diversa. La separació del cor. Parleu del cor del president Macià, el cor de Fortuny, dels reis de la dinastia dels Habsburg, era bastant habitual, però també és important perquè el que volem d'alguna manera demostrar, perquè a més és un assaig,
no és un no és una novel·la, llibre, diguem, no és un mètode universitari, és un assaig, és que hi ha una seguida en els sentiments, les pors, les il·lusions, etc de l'espècie humana, des que l'home primitiu i la dona al voltant del foc doncs, fan memòria dels seus ancestres, i ara, actualment, perquè la xarxa no és només una tecnologia diferent, és una manera de fer diferent, i, per tant, també és un espai on es poden viure els sentiments. Hi ha gent que fa el dol o que fa una part del dol a través de la xarxa. I això, bé, no em sembla tan diferent de fer el dol, doncs, parlant o publicant un llibre o publicant un memorial, un recordatori del fill o de l'amic que se't va morir. És veritat, però que ens hi hem d'anar acostumant, també, per les primeres vegades, fins i tot sobte, no? Nosaltres mateixos, a vegades, haver de donar el condol a través d'un SMS, no? La primera vegada que ho fas, sents estrany. I fixa't que encara sobtarà més, com, per exemple, ara sortia la setmana passada que Twitter ha fet un aplicatiu per tal que puguis continuar piulant després de mort, que és clar, és molt bèstia, no? O fins i tot gent que ha anunciat la seva mort a través de Twitter o de Facebook o a través del seu blog, no? Que es donen casos, hi ha molts i exemples molt diversos en països molt diferents, de que es comença a crear aquesta cultura, no? I a partir d'aquesta cultura és curiós perquè neix una indústria aquí poc desenvolupada, en altres països hi ha amb exemples molt potents de gent que s'especialitza en borrar tot rastre digital, amb gent que s'especialitza en fer el dol, amb gent que s'especialitza en conservar tot allò que tu has fet, fins i tot hi ha una empresa que conserva tot allò que tu has fet a la xarxa, a més d'una mostra del teu ADN, empresa als Estats Units, no? Vull dir que les possibilitats són immenses i en tot cas el que ens obre la porta és en una altra dimensió a la que no estem habituats. De fet, avui mateix hem rebut un correu de la Núria Bartra, Digital Dient, són dos emprenedors que munten una empresa de tràmits del final de la vida. En fi, del tema que ocupa el llibre de l'Ernest Benach i en Miquel Pueyo, Mort certa, hora incerta. Tramiten les baixes a les xarxes socials de les persones que han mort i segueixen estant al Facebook, que es pot passar a pàgina honorífica del Twitter. Facebook té un aplicatiu que és If I Die, si em moro, que pots arribar a anomenar fins a 3 marmessors, una mena d'herència digital, que seguint les instruccions que tu has deixat fan el que tu dius, no? És a dir, o convertir el teu perfil o la teva pàgina de Facebook en un memorial, o borrar-lo, o què sí, què no, què es pot aportar, què es pot deixar d'aportar. I amb això, en aquests moments, hi ha una... Bueno, cada vegada hi ha més tendències. I, curiosament, per reflexionar-hi també, per exemple, a Google, si tu acredites parentiu amb una persona que s'ha mort i tens les claus, et permet l'accés a tots els correus electrònics que tu tenies. Llavors la pregunta és, tu vols que accedeixin als teus correus electrònics? Hi ha una altra opció més simple, que és, efectivament, sobretot als Estats Units, i fins i tot algun estat ha començat a legislar sobre el tema del l'oblit, el que alguns en diuen l'oblit digital, el dret a fer un reset, o el dret a dir no, jo vull deixar això. A Catalunya ara parles d'aquesta empresa incipient, hi ha alguna altra empresa que ha sortit, però a més per un format més personal i relativament senzill. Hi ha una cosa molt, molt senzilla, és agafar doncs, una persona de la teva confiança, un amic, la teva parella, qui sigui, dir-li, en aquest sobre tens les claus de les contrasenyes de les xarxes on soc, si em passa res, fes això o fes allò, o esborra o converteix en memorial. Això una mica... De la mateixa manera que la gent pensa dir, escolta, les claus del pis de no sé què són aquí, si mai no passa res. El pis de Salou, que els de Lleida teniu molta tirada. Sí, molta tirada. Jo no, però sí, molta tirada. No, jo també m'agrada. Això és una mica la proposta de testament o testament digital que proposem en el llibre, en el fons, perquè no deixa de ser o sigui, no és un testament que hagis d'anar al notari, que pots anar-hi, que pots anar amb un bufet d'advocats, que el pots fer amb la teva parella o amb el teu company o amb el teu amic, no? Però que d'alguna manera que deixis on vols que faci cap tot plegat, no? El llibre es fa un decàleg també de la nostra presència, de la nostra identitat, de com construir la nostra identitat a la xarxa i, lògicament, també d'aquest adeu o d'aquest futur quan no hi sigui.